Un grup de membres de la Plataforma en Defensa de l'Ebre han presentat aquest matí una demanda d'investigació davant de la Fiscalia de Medi Ambient de Catalunya. En la documentació presentada, els denunciants al·leguen que el projecte està sobredimensionat per l'objectiu que persegueix. És un canal sobredimensionat. Està construït el doble de la capacitat que realment tindria que tenir per a regar les terres que vol dir. I dir que avui en dia, tal com està l'economia, s'estan regalant infraestructures que no serviran per a res, això creiem que no és comestible, no? Segons els càlculs de la plataforma, aquesta obra farà disminuir el cabal del riu al delta i generarà greus conseqüències en una zona d'especial protecció natural. En canvi, la comunitat de regants de Lleida considera l'obra molt necessària i no creuen que l'objectiu sigui fer arribar l'aigua a Barcelona. L'objectiu no és construir el canal per abastir Barcelona. Nosaltres estem convençuts que hi ha d'altres sistemes per abastir Barcelona sense perjudicar les terres de Lleida, que són tan necessàries d'aquesta infraestructura de reg. Els regants de Lleida asseguren que ara no s'entendria aturar una obra de la qual només queda el 20% per acabar de construir.